L'IPC del mes de setembre, amb un 0,3% baixa per l'efecte principalment de l'IVA, que va tenir una pujada en el mes de setembre de l'any passat. De tota manera, la inflació subjacent, que vol dir la que no té en compte ni els carburants ni els aliments no elaborats, està aquesta vegada per sobre de l'IPC general. I això vol dir que els preus bàsics d'aliments com de serveis bàsics continuen massa elevats per la situació en què estem de recessió econòmica i de caiguda del consum. Aquest efecte doncs, fa, en primer lloc, que el poder adquisitiu de les persones que han tingut salaris retallats o l'efecte que pot tenir la reforma de les pensions sobre els pensionistes actuals i futurs doncs, faci que vagin a una situació de més empobriment i de pèrdua de poder adquisitiu. Davant d'això, el que diem, en primer lloc, rebutgem la reforma de les pensions del govern del PP perquè servirà per perdre poder adquisitiu als futurs i actuals pensionistes. Demanem que s'implanti una renda garantida de ciutadania per totes aquelles persones que estan actualment ja en el llindar de la pobresa i, a més, el que demanem és que el govern faci un control efectiu dels preus dels grans grups, dels grans lobbies empresarials que tenen efecte sobre els serveis i els preus bàsics i, per tant, que també això no sigui un efecte negatiu doncs, pel consum del conjunt de la ciutadania.